El Centre d'Art, l'estació acull l'exposició Mil Ucaps, un poema visual, una mostra itinerant que compta amb la participació de prop de 50 artistes i ha estat possible gràcies al conveni entre els ajuntaments de Dénia i Benissalem i la col·laboració de Can Gelabert i la Fundació Baleària, un fet que ha propiciat l'intercanvi d'exposicions entre Dénia, Eivissa i Benissalem. A l'exposició trobem, com diu el seu títol, un poema visual, una instal·lació metafòrica sobre la convivència, però també sobre la dignitat, la llibertat, la igualtat, la identitat, l'autoestima, la responsabilitat, justícia, diversitat i cooperació. Un compromís ètic i estètic de voluntats personals, les de més d'una trentena d'artistes amb el desenvolupament personal i la coexistència en una societat oberta. A la mostra, cadascun dels artistes ha aportat les seues inquietuds i visió de l'ésser humà, utilitzant gres i varetes de ferro inserides en fusta. Podem visitar Mil Ucaps, un poema visual, al Centre d'Art l'Estació de Dénia, en horari de 10 a 1 i de 5 a 9 de la nit.